Està arribant el València, va treure un córner patrocinat per Automòbils Sagunto en cara de Berenguer. La pilota primer per gol, patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. En el 34 de la primera, l'atleta de Cantó l'esperava en llarga, va al primer pal, apareix per sorpresa en el bot, alt, fort i poderós, King Kondogbia, li pega de cap, no pot fer res Antonio la mana al València, ha marcat Geoffrey Kondogbia, 36 de la primera, Betis 0 València, Kondogbia 1.